si només entenem la part biològica del dolor, no estem entenent el dolor. Hi ha alguna lesió? No, doncs ja està. Però no està perquè el dolor hi és encara. Només amb incertesa, sense dany de teixit, es pot produir dolor? La resposta és sí. Per tant, el que estem dient és que no cal haver-hi una lesió en un lloc concret perquè aparegui el dolor. Quan la persona entén el seu ecosistema, la línia de la seva vida i els processos que ha viscut i com ha arribat fins aquí, la paraula fatiga crònica li sobra. És massa petita perquè pugui explicar tota la veritat del seu procés. Puc conèixer la neurologia i la cosa millora, però si jo no afegeixo la tercera capa, seguiré sent presa de la búsqueda de control. Busca la forma en la que la teva pell s'erici i aquella serà la fórmula. Si ets neurodivergent, és bastant probable que alguna vegada a la teva vida hagis experimentat dolor persistent. Un 65% ho hem fet. Jo vaig viure amb dolor persistent des dels 10 fins als 20 anys, però la meva història ja te l'he explicat al capítol de la sèrie, que el deixo per aquí dalt per si encara no l'has vist, però per resumir, la meva vida es va convertir en el projecte curar-me. Però no és el que estàs pensant. No em refereixo a que provés 1000 dietes i exercicis de mobilitat fins a trobar la cura miracle, sinó a fer-me moltes preguntes. Per què tinc dolor, realment? Quin tipus de lesió invisible tinc? Què he fet perquè aparegui? Volia curar-me, evidentment, però em sembla que el que més volia del món era entendre què era allò. La meva recerca va durar anys i va passar per diferents disciplines. Efectivament, amb 20 anys es va posar sobre la taula la possibilitat de que potser era autista. I vaig fer el que qualsevol persona autista faria. Fer-me absolutament experta en autisme. Però no només en autisme, sinó en persones autistes amb dolor crònic com jo. I vaig descobrir termes com sensibilització central, dolor persistent, gràcies especialment a una persona que us ho explicarà millor que jo. Us presento a David Vargas. Jo em dic David Vargas, em dedico a la salut integrativa, a la psiconeuroimmunologia, a una mirada biopsicosocial des de fa una mica més de 20 anys, jo diria que ja fa 22 cap a 23 anys. Tinc una empresa de formació per professionals de la salut que es diu Regenera, a la que tu et vas formar en psiconeuroimmunologia clínica, i durant tots aquests anys el treball amb pacients ha anat vivint capes de coneixement on l'inici era més biològic, més nutricional, més celular, diguem-ne. Després van haver-hi capes on la part neurològica o psiconeurològica va passar a ser més important, i en els últims anys hi ha hagut una nova capa que diria que arrodoneix tot, que és la capa espiritual, i que uneix des de la matèria, des de la cèl·lula, passant per la neurologia i les emocions, i desemboca també a l'ànima. I sento que això em defineix bastant. M'agrada molt aquest marc perquè crec que veure el dolor des de només l'esfera, la inicial, com la més biològica, és el que moltes vegades ens fa que ens faltin capes d'informació i recursos per poder sortir d'aquí. I entenc que potser si ho mirem des d'una capa només biològica, si no ens en sortim, li acabem ficant l'etiqueta crònica, però si agafem ja totes les altres esferes, tu diries o parlaries d'un dolor crònic? Has tocat diferents elements que tots ells són prou importants. El primer és la paraula crònic. Des d'un punt de vista terminològic, el concepte crònic significa més de 3 mesos de durada, no el que la gent creu que significa, que és per tota la vida. Llavors, si dins de les connotacions del terme nosaltres entenguéssim que crònic és de més de 3 mesos de durada, doncs llavors ho podríem utilitzar i no passaria res. Però el problema és que no és així. El problema és que la paraula crònic, els pacients ho viuen com una sentència de per vida i, per tant, es fa necessari evolucionar aquest terme. I a dia d'avui considera més correcte el terme persistent. El dolor persistent defineix molt millor o no té les connotacions negatives que té la paraula crònic. Per tant, a dia d'avui, els experts en dolor, que ni molt menys, jo sóc un expert en dolor, però llegeixo les investigacions, els treballs dels experts en dolor, utilitzen la paraula persistent, dolor persistent. A partir d'aquí, el que també fa falta entendre és que si només entenem la part biològica del dolor, no estem entenent el dolor. Perquè el dolor, més enllà que hi posem una última capa que també impliqui la part de la nostra ànima, que seria important posar-lo, però els estudis científics a dia d'avui, i no només a dia d'avui, ja fa molts anys, ens ensenyen com la producció de dolor és un procés neurobiològic. És a dir, que si nosaltres no entenem com funciona la neurologia, no estem entenent el dolor. Fins al punt que la gent creu que el dolor és algo que jo sento
en el braç, quan realment el dolor és una que jo sento en el còrtex sensoromotòric on està representat el meu braç. Què vull dir amb això? Quan un pacient té el que s'anomena el dolor del membre fantasma, per exemple, per un accident o per una malaltia ha viscut l'amputació del braç i, per tant, no té físicament aquest braç en aquí, hi ha pacients que tenen dolor en aquí, tenen dolor en un braç que no tenen. Com és possible? Perquè l'amputació és de l'extremitat, però no de la zona neurològica on està representat el braç. Per tant, el fet que el còrtex sensoromotòric o homuncle de Pinfield, que és el nom que rep aquesta àrea a nivell de neurologia o de neuroanatomia, com que això segueix estant present, l'activació de les neurones que activen aquests processos neurològics fa que jo senti dolor aquí sense jo tenir el dolor. Per tant, entendre el dolor només en termes d'organisme, d'immunologia, d'inflamació, és un enteniment incomplet i erroni. Per tant, diria que el dolor persistent, si no s'entén la neurologia, és impossible no només entendre'l, sinó poder ajudar les persones. I d'aquí després, entenc que ja la nostra conversa derivarà en com cal que també aquesta neurologia tingui una mirada veritablement integrativa d'altres elements per poder fer front a les solucions i a les conductes de resolució d'aquestes senyals d'alarma centrals. I en canvi això contrasta totalment amb l'experiència d'apareix dolor o va apareixent durant un temps, o sigui, depèn del cas, no? I el primer que fem és proves d'imatge i si no hi ha res, doncs ja està acabat el procés aquí. Hi ha alguna lesió? No, doncs ja està. Però no està perquè el dolor hi és encara i, per tant, el que estem dient és que no cal haver-hi una lesió en un lloc concret perquè aparegui el dolor. Si podem tenir dolor directament sense membre, no? Com en aquest cas del membre fantasma. Efectivament. Les proves d'imatge serveixen per detectar si hi ha un dany orgànic i, per tant, són bones, és a dir, cal fer-les. Però què veiem? Que en el dolor persistent, no així en el dolor agut, sovint no hi ha un dany orgànic o no hi ha un dany orgànic proporcional que pugui explicar la sintomatologia. De fet, el que sol aparèixer en moltes proves d'imatge, per exemple, en dolor lumbar persistent, és el que s'anomena, en castellà es diu hallazgos fortuitos, que serien troballes fortuïtes. No sé si és correcte el terme en català, troballes fortuïtes, crec que sí. Què vol dir? Que tu tens un dolor persistent a nivell lumbar perquè la zona que té a veure amb la zona lumbar dins del teu cervell està rebent una sèrie d'inputs, d'alarma, davant dels que respon al meu cos produint dolor. Llavors, això ja anem a donar una volta més a l'assumpte, que és les senyals d'alarma que arriben als nuclis cerebrals que han de processar la informació, si consideren que l'alarma respecte a una zona del meu cos és prou important, llavors la resposta que produirà el meu cervell serà dolor. Amb això estic dient dues coses. Una, interpretació de senyals aferents, és a dir, d'entrada de perill, ja siguin bioquímiques, per exemple, determinades proteïnes com la substància P o les prostaglandines, la bradiquinina, els hidrogenions, no? Informen bioquímicament dient perill i les estructures centrals, com la substància gris periaqueductal o el tàlam, processen aquesta informació i diuen és prou perillós. Si consideren que sí és prou perillós, llavors, pum, supera la barrera, entren en joc altres nuclis cerebrals una mica més profuns, com els girosingularis o la corteza insular, altres estructures, i si segueix sent prou important, llavors, pum, se'n va al còrtex i el còrtex comences a sentir dolor. Per tant, interpretació de perill és prou important, sí. Segona cosa, resposta, dolor. Per què el dolor és una resposta? O quin sentit té que el dolor sigui una resposta? Perquè el dolor el que provoca és una protecció. Si entenem que m'estic potencialment cremant, si poso la mà al foc, llavors detecto una senyal tèrmica de perill i la resposta de dolor el que fa és modifica la conducta. Per tant, el sentir dolor dona lloc a una conducta de protecció que és trec la mà o si tinc un esguins de turmell i he trencat fibres del lligament, hi ha una inflamació. Si jo segueixo recolzant, el que provocaria és més dany orgànic. Per tant, el dolor el que fa és evita que facis servir aquella zona. Per tant, el dolor és una resposta de protecció. Vale. Però què passa amb el dolor persistent? Pot ser que hi hagi senyals d'alarma centrals que tinguin a veure no només amb senyals bioquímiques o que les senyals bioquímiques ja siguin molt petites, però que aquests nuclis on es processa la informació rebin alarma a través del que jo llegeixo, a través dels ulls. Llegeixo que el dolor lumbar o hem vist que en aquesta ressonància hi ha una discopatia, tot i que no sigui la veritable causa del dolor, però he vist allò, alarma, o he escoltat i m'estan dient com estàs, cuidado, vigila, unes senyals de sobreprotecció que fan que el processament de la informació
sigui més alarmant, o conductes porugues o negatives. Tota aquesta informació es processa a nivell central i fa que o es calmi o s'amplifiqui. Llavors, quan rebo missatges de entenc veritablement com funciona el dolor, rebo les respostes a l'alçada, em sento escoltat, s'entén el meu procés com un procés dinàmic i amb sentit, doncs la incertesa, les senyals d'alarma, baixen. Però quan jo rebo, això és crònic, idiopàtic, no tinc ni idea de per què és per tota la vida, llegeixes a internet, testimonis de persones que han hagut de deixar la feina, que estan fatal, que fa molts anys que tenen dolor, la incertesa, què fa? Neutralitza l'alarma o incrementa l'alarma. Per suposat, la incertesa és un factor multiplicador i que activa aquestes zones i, per tant, es respon amb dolor. Per tant, només amb incertesa, sense dany de teixit, es pot produir dolor? La resposta és sí. En general, les persones autistes o altres neurodivergències són com més obsessives, més d'intentar buscar el perquè de les coses, que això moltes vegades ens és superútil, el tenir aquest motor intern que et fa buscar el perquè, et fa solucionar problemes, però que en el camp mèdic podria amplificar aquesta incertesa, no? L'intentar omplir aquests forats d'informació que no m'estan donant des de fora i jo començaré tot el meu procés d'investigació. En canvi, ens trobem amb l'experiència de que no necessàriament per conèixer tots els mecanismes més bioquímics, aquella persona necessàriament acaba millorant. Amb tot aquest procés, el que estic generant és potser com encara més incertesa, encara més he de saber, he de trobar. Efectivament. El que estàs explicant és exactament així i es deu que dins de la neurodivergència, on hi ha unes capacitats altes i una mala gestió dels buits d'informació, anem a dir-ho així, Sí. O una necessitat d'enteniment per sentir pau, que jo em sentiria identificat en aquest escenari, igual que tu, no? Sí. El model al·lopàtic, que es basa en un enfoc probabilístic dels diagnòstics, té tants buits, té tantes mancances que generen molta incertesa. Llavors, si tu et poses a estudiar per omplir aquests buits, però no estàs canviant l'enfoc probabilístic a un enfoc de sentit, mai omples tots aquests buits, tots aquests gaps. M'explico. Si la salut no és matemàtica, perquè no són matemàtiques, però jo utilitzo un model probabilístic, tinc dos elements que mai encaixaran a la perfecció, que sempre quedaran buits. I, per tant, en una persona que gestioni malament els buits d'informació, sentirà aquella necessitat d'omplir-lo i llavors podem parlar en termes negatius de que és una persona obsessiva. No, és una persona que necessita que les coses encaixin, que és diferent que ser obsessiva. Una persona que potser no té aquesta divergència en la forma de relacionar-se amb la informació pot tenir buits d'informació i que li doni igual. Però una persona que necessiti que les coses encaixin, se li proposa que un model matemàtic, probabilístic, com l'al·lopàtic actualment, ha d'encaixar amb la salut, que no és un model matemàtic, aquests buits fa que segueixin buscant. Però el que s'ha de canviar no és més i més i més informació perquè poden acabar infoxicats, sinó que el que s'ha de fer és, primer de tot, canviar el model probabilístic per un model de sentit comú. I aquí entren elements que tenen a veure amb un nivell de vibració energètica més alt, amb estructures neurològiques que no són només del còrtex frontal, sinó que són més profundes. Quan algú, de cop, amb una metàfora, amb un dibuix, amb un esquema, amb una explicació d'una línia temporal, de cop, troba l'eureka. L'eureka no és només cognitiu, és una que té a veure amb que les peces encaixen, que les coses tenen sentit. Llavors, si jo busco tenir el 100% de la seguretat matemàtica de que, no funcionarà. Però si jo el que busco és que això tingui sentit, llavors jo puc arribar a la certesa a través de buscar el 100% de probabilitat matemàtica i no arribaré a la certesa, o puc arribar des de que això té sentit. Se m'ha posat la pell de gallina, alguna cosa s'ha mogut dins meu, dins de la meva pell, dins del meu cor. Accedeixo a la certesa. I en el moment que accedeixo a la certesa, els buits d'informació desapareixen i la informació no m'infoxica, sinó que m'empodera. Per tant, la primera capa ha de ser canviar la mirada del model probabilístic a la mirada de que les coses tinguin sentit. I per això, en comptes d'organitzar els signes i símptomes en vertical i fer un diagnòstic probabilístic, a dia d'avui la intel·ligència artificial ja és millor que nosaltres,
Doncs s'ha d'organitzar la informació cronobiològicament en la línia de la vida i amb les associacions psicosocioemocionals, els aconteixements vitals, que de cop, pum, apareix el que m'agrada dir-li la pel·lícula dels fets, que fa que, en comptes de tenir un diagnòstic estàtic amb molta informació i que aquests mons no encaixen, passo a tenir una pel·lícula dels fets amb ara informació que fa que tingui sentit i la incertesa desaparegui i l'alarma central s'apagui. M'ha agradat molt perquè has posat una explicació, però alhora molt vivencial, no? Perquè connectes amb si em posa la pell de gallina o amb com se sent al tenir aquesta informació. No és una informació que es queda aquí, sinó que baixa a tot el cos. Crec que és com una manera molt visual d'entendre una cosa que ja he mencionat en altres punts de la sèrie, en altres vídeos, que és una mica la diferència entre el control i la seguretat. O sigui que moltes vegades busquem el control. Tenir més informació és intentar controlar. No necessàriament el control et porta a allò que busques, i que realment el que busquem sempre és la seguretat. O sigui, és el tenir aquesta seguretat en presència viscuda des del cos de, val, sento que això és així, o sento que podré en sortir-me'n, o sento que X. I en canvi, des del control, no necessàriament connectem amb aquest sentit. De fet, tot el contrari. Exacte. Abans quan parlàvem de les 3 capes, aquesta última capa més espiritual que en els últims anys de la meva vida he sentit i entès que és fonamental perquè la neurologia i la biologia encaixin, el control és l'anti-espiritualitat. És a dir, creure que tot depèn de mi i que he de fer, justament el que provoca és cada vegada més incertesa, cada vegada més inseguretat. La búsqueda de control genera sensació d'inseguretat. Per tant, quan és quan s'accedeix a la sensació de seguretat? O et diré més, en termes de vibració energètica, quan és quan s'accedeix a l'estat de pau? No? Que l'estat de pau inclús està per sobre de la sensació de seguretat. Aquest estat de pau s'accedeix quan les coses tenen sentit. Tot i que l'equació no s'estigui resolent, tot i que la meva vida tingui situacions difícils a dia d'avui, però tenen un sentit. I per la meva banda he fet el que havia de fer i ara puc entregar-me, per què no, a una intel·ligència, a una informació divina més gran que jo, que em transcendeix i que fa que pugui viure aquesta situació, ja sigui de dolor o ja sigui una situació personal o familiar o laboral, entenent-la com que em traspassa, em transcendeix i que a nivell de la meva ànima té un sentit que jo a dia d'avui no puc entendre, però que accepto i sento pau. Llavors, clar, és l'anticontrol, és l'entrega. El contrari del control és l'entrega. El control deriva en incertesa, inseguretat, i l'entrega deriva en pau, certesa. Per tant, justament això seria aquesta tercera capa, que estic 100% d'acord amb el que tu dius. I ara m'ha vingut una mica com del control versus la seguretat o de l'entrega, quan tu agafes com un protocol t'acaben de diagnosticar fatiga crònica. És com que els consells que et donen a nivell mèdic és com que comencis a vigilar molt què fas en el teu dia i et comencen a limitar, per exemple, el moviment. No? O sigui, que tu arribis a aquell mínim moviment que faci que no et trobis malament. I, paradoxalment, el que veig amb les persones que parlo que tenen aquest diagnòstic és que comencen aquí i cada cop menys. O sigui, com que les possibilitats es redueixen, però sí, clar, si tu mires aquest tipus d'enfoc, al final és control. O sigui, és un enfoc basat en el control. Controla tot el que fas perquè com et passis et trobaràs malament. Controla això, controla l'alimentació perquè si menges allò et sentarà malament i llavors no sé què. O sigui, és com total, vigila, controla, no facis això, no facis allò. Si fem un pas endarrere, de nou anem a veure com el model probabilístic que dona lloc a unes etiquetes determinades és insuficient. És a dir, el model probabilístic ens serveix en la medicina al·lopàtica en patologia orgànica. Què vol dir? Doncs en el diagnòstic de determinades patologies que necessiten una intervenció quirúrgica, que necessiten una intervenció farmacològica, patologia orgànica. Aquí aquest model és excel·lent, salva vides, però el tema és que de cada 10 pacients que tenen símptomes, només 2 tenen patologia orgànica i 8 són disfunció. I aquests 8 que són disfunció no encaixen en el model probabilístic. S'han de bolcar en el model biopsicosocial, que és un model que passa d'enumerar de forma vertical o llistar verticalment els signes i símptomes i els resultats de les proves en forma d'un nom i un nom, un protocol, doncs el bolquem en una línia temporal, una línia de la vida, amb la cronobiologia dels fets, amb associacions cronològiques amb aconteixements psicosocioemocionals. Llavors, clar, quan passo aquest model,
les etiquetes com fatiga crònica o fibromiàlgia deixen de tenir sentit, perquè aquesta etiqueta es deriva d'un model probabilístic. I si jo el que utilitzo és un model cronobiològic, no fa falta, perquè de cop tu has entès. Clar, és que a partir d'això i després va passar allò i aquí no sé què. I llavors també abandonem la idea de la causa única, de l'únic factor. No, hi havia una sensibilitat al gluten no celíaca, que amb l'exposició mantinguda al gluten va provocar infeccions de repetició. Aquestes infeccions de repetició van provocar la necessitat d'ús d'antibiòtics. L'antibioteràpia de forma repetida ha debilitat la microbiota i això ha generat una tolerància oral reduïda. Això en paral·lel ha passat en moments en els que laboralment estava passant això o emocionalment estava passant l'altre. I al final de tot també m'han dit que m'han donat senyals de por, de cuidado perquè no sé què. Llavors, el conglomerat no és una paraula, fibromiàlgia o fatiga crònica, que està molt lluny de la veritat. I aquí m'agrada dir que realitats n'hi ha infinites, però veritat n'hi ha una. I la veritat vibra alt, i la veritat té a veure amb la coherència, té a veure amb el sentit. Llavors, quan la persona entén el seu ecosistema, la línia de la seva vida i els processos que ha viscut i com ha arribat fins aquí, la paraula fatiga crònica li sobra. Li sobra perquè és massa petita perquè pugui explicar tota la veritat del seu procés. I llavors això fa que jo ja no he d'entrar en aquesta paraula és d'aquest protocol. I aquest protocol busca controlar. Per què busquen controlar? Perquè no entens la veritat del que t'està passant. Quan tu entens la veritat, l'etiqueta deixa de tenir sentit. Si l'etiqueta deixa de tenir sentit, el protocol deixa de tenir sentit. I la búsqueda de control fonamentat en la por i en la falta d'enteniment del que de veritat succeeix també deixa de tenir sentit. Per tant, el que he de fer és una reconstrucció. He d'anar caminant en la direcció oposada per anar desfent els nusos que s'han anat construint i recuperant les meves capacitats. M'he d'anar desparalitzant, no cada vegada paralitzant més i reduint més capacitats. D'aquí es deriva tot, d'un enfoc incorrecte, probabilístic, matemàtic, que no encaixa amb la nostra veritable biologia, neurologia i esperit. Que al final és anar a entendre com hem arribat fins aquí. Si hem fet uns passos, els podem desfer. Que per cada persona seran uns passos diferents. Que tu, com a autista, tinguis fibromiàlgia i una altra persona autista tingui fibromiàlgia no vol dir que sigui la mateixa fibromiàlgia. O sigui, vol dir que teniu experiències diferents on heu acabat amb símptomes similars, però tot el que hi ha darrere vés a saber, no? Cada cop li veig més el sentit a que tantes persones neurodivergents puguin acabar amb aquest tipus de diagnòstics de dolor o de fatiga persistents. I és que si ho enllacem amb el control, clar, o sigui, nosaltres sabem que per tal com funciona el nostre sistema nerviós, la manera de processar la informació amb un món tan absolutament sobresaturat, si no podem gestionar tot el que ens entra, intentarem controlar-ho d'alguna manera. No? Si al final el control és el mecanisme d'intentar fer front a tot. Fixa't el que acabes de dir. El món sobresaturat és un problema, però no és el factor limitant. És com jo em relaciono amb aquest món sobresaturat, que és amb l'eina control. Per tant, el veritable factor limitant és l'enfoc que jo faig. Si jo tinc un enfoc controlador amb un món sobresaturat, estic mort. Si jo tinc un enfoc d'entrega amb un enteniment transcendent, on s'inclou la biologia, la neurologia, les emocions i també l'ànima, aquesta sobresaturació es pot inclús portar bé. S'hauran de prendre decisions, perquè no valdrà qualsevol tipus de vida, com tu m'explicaves molt bé el dia que conversàvem en el podcast que jo et vaig fer, la necessitat de prendre decisions per no viure en un món hostil, per una forma de ser, genuïna, però no et saturarà, perquè tu t'entregues, prens les decisions que has de prendre, construeixes un entorn facilitador, no hostil per tu, i des d'aquí m'entrego, no busco controlar. Clar, és que és radicalment l'oposat. Per tant, no és el fet que les variables quantitatives siguin molt més grans que ho són, sinó com jo gestiono aquestes variables quantitatives. I una cosa que últimament penso molt és, quan parlem del terme neurodivergència, si ho expliquem d'una forma il·lustrativa, la persona neurodivergent no només pensa amb el cap. I això és molt contrari a el que la gent pensa. És que t'obsessiones. Però m'obsessiono perquè estic intentant trobar les solucions en una part del meu sistema nerviós que no és la correcta. Quan el neurodivergent entén que pensa a través de la pell, llavors és quan entén que a l'eureka se li posa la pell de gallina i el cervell no necessita desxifrar determinades coses perquè la seva pell ja sap. I llavors deixa d'entrar en aquell modo obsessiu.
Per tant, realment la neurodivergència, a nivell terminològic, és una forma diferent de processar la informació neurològica. Quina millor forma? Un exemple seria de jo penso a través de la pell. I si convidéssim a les persones, no només aquelles que se'ls ha posat l'etiqueta de neurodivergència per bé o per mal, o parcialment per bé i parcialment per mal, sinó que convidéssim a les persones a pensar amb la pell, tot tindria molt més sentit. Vale, quan tinguis una situació que no te'n surtis, busca la forma en la que la teva pell s'erici i aquella serà la fórmula. Pensa amb la pell. Jo ho utilitzo en el meu dia a dia, quan hi ha situacions com nusos, no? O sigui, que sé, laboralment o la situació que sigui, apareix una dificultat. M'entrego i dic, sé que apareixerà la situació de win-win, que aquesta és una altra, també. El paradigma de que vivim en un joc que ha de sumar 0. És a dir, que perquè jo guanyi tu has de perdre, o que perquè tu guanyis jo he de perdre. No, no, no. Sabem que el sistema nerviós parasimpàtic, mielinitzat, el que ens defineix com humans, que és el més modern filogenèticament parlant, és el que busca el win-win. És a dir, la meva pell s'eriça quan trobem el punt en el que els dos guanyem. És a dir, jo em sano molt més quan guanyem els dos que no només quan només guanyo jo. Per tant, si m'entrego i estic convençut de que apareixerà aquest moment en el que la pell em dirà ara guanyem els dos. Si jo sé que això apareix, i jo he viscut tantes vegades des de fa anys amb el convenciment de que quan hi ha una dificultat, paciència, ja apareixerà. I quan apareix el que se't posa a la pell, dius, ara és. Però clar, m'entrego a pensar amb la pell i també m'entrego a la paciència i a la transcendència de que rebré l'ajuda d'una informació que és més gran que jo. I això és fonamental. Per això aquesta banda espiritual, clar, no és així com se'ns entrena, com se'ns adoctrina des de petits. Més aviat al contrari, tot depèn de tu, fes, pensa amb el cap, tot models matemàtics. Clar, per això el neurodivergent pateix en aquest món. Però si no, en el món del que jo estic parlant, el neurodivergent és un virtuós a l'hora de trobar win-wins, a l'hora de trobar coses que tinguin sentit, a l'hora de trobar metàfores, a l'hora de pensar amb la pell. Al final aquí també entra, a xarxes hi ha molt el discurs de l'autisme és una discapacitat, no és una discapacitat, i és com, aviam, és que el concepte de discapacitat ve marcat per l'entorn. La discapacitat no existeix en la persona, existeix en com es pot relacionar la persona amb un entorn acomodat o no. Si l'entorn és totalment hostil, pot aparèixer aquesta discapacitat. Llavors, en un món on tinguem aquest espai, o sigui, on se'ns ensenyi tot d'una altra manera de com estaves explicant, realment és això, el que moltes vegades són problemes, de cop doncs, es veuen d'una òptica molt més naturalitzada i positiva. Llavors... Sí. Al final, la capacitat o no té a veure amb la limitació o no que hi ha per portar a terme determinada activitat o per encaixar en determinat entorn. I en un altre entorn, doncs potser el que és una limitació en aquest entorn en un altre no ho és. Clar, si el que volem és, com dius tu, encaixar, doncs aquí és on apareixen les dificultats o les limitacions. Amb el vídeo anterior que parlava del burnout, que moltes persones neurodivergents acaben amb aquest estat d'incapacitat total, moltes vegades, de poder fer fins les coses més petites del dia a dia, doncs això d'estar totalment saturat. I al final, el burnout, el que té en comú en totes les persones, independentment de que cada burnout és diferent, és que arribes en un punt on les teves necessitats no s'han escoltat i has anat conformant una vida que no equilibra amb el que necessites o amb el que ets. I a partir d'aquí, o sigui, aquest és una mica com el fil conductor que veig que sí que es pot repetir entre les persones. 100%. El estrés es querer una cosa y decir con la boca la otra. Yo quiero una cosa y digo lo contrario o hago lo contrario. Això és l'estrès. Llavors, des d'un punt de vista de neurofisiologia, què és el burnout? És un estat de resistència a glucocorticoides. És a dir, si fem una línia de com es va complicant l'assumpte, davant d'una situació d'estrès, el meu cos el que fa és una activació del sistema nerviós simpàtic i com a conseqüència una activació del eix HPA, hipotàlem pituitari adrenal, que és el que produeix els corticoides, els glucocorticoides, per generar un estat d'adaptació. Quan això és de curta durada, no és un problema. De fet, aquests glucocorticoides neutralitzen la inflamació. Quan això es manté en el temps, el que es genera es comença a generar una resistència als glucocorticoides. És a dir, si jo segueixo actuant en contra del que jo veritablement soc o vull, aquí és on s'uneixen els dos mons, de la bioquímica o la biologia molecular i la conducta, si jo aquesta situació d'estrès puntual segueixo tinguent una vida contrària al que jo de veritat soc,
el que jo de veritat vull, ja sigui per creences, per lleialtats, per pors o infinites dificultats, el que es genera és un estat de resistència a glucocorticoides. Què vol dir? Que aquests glucocorticoides que a mi em protegien de l'eix HPA, després de l'activació del sistema nerviós simpàtic, doncs aquests glucocorticoides començo a ser resistent, no els capto, i els meus leucòcits, les meves cèl·lules del sistema immunitari, deixen de poder-los percebre i llavors es comença a generar inflamació. Es comença a generar inflamació a nivell de les nostres neurones. També començo a ser menys eficient amb la gestió d'aquests glucocorticoides i, per tant, començo a primer, tenir inflamació, després apareix un estat de dificultat per descansar i, per tant, per regenerar. Llavors, ja tinc menys lucidesa, menys focus, menys capacitat per resoldre i entro en un cercle viciós que llavors l'estat últim, que això ja seria molt més que un burnout, seria la fatiga adrenal, perquè la gent creu que la fatiga adrenal o l'estat d'hipocortisolèmia és el burnout. No, això ja és un estat molt pitjor. És quan ja hi ha un dany a nivell de la glàndula suprarrenal. Però l'estat de burnout és un estat de disfunció molecular, que vol dir resistència a glucocorticoides, derivat de tenir una vida, de fer alguna cosa que el meu cos m'està demanant que no faci. I, per tant, s'estan generant adaptacions moleculars per poder-ho portar a terme. Però, clar, aquestes adaptacions no són gratuïtes, genero inflamació, genero insomni, genero fatiga, genero dolor. I si això ho unim amb una forma diferent de processar la informació, si rebo molta més informació en un món molt més hostil i d'una forma desordenada, la probabilitat de processar aquesta informació és més baixa i que això derivi a una resposta central d'alarma és més alta. Què és l'alarma central? Resposta d'estrès, glucocorticoides, resposta també aferent, dolor. Però no només això, resposta dels eixos neuroendocrins com de la tiroides o com de la insulina, perquè la resposta neuroendocrina de l'eix hipotàlem pituitari adrenal ja l'hem dit, però de l'eix hipotàlem pituitari tiroideo o de l'eix de l'hormona de creixement o de l'eix de les hormones sexuals, tots aquests eixos també es veuran afectats, perquè jo processo la informació, la conclusió és alarma, la resposta és dolor aferent, resposta dels eixos neuroendocrins descendents, com si hi hagués molta alarma. Hi ha més gent que em diu, clar, és que jo abans era capaç d'aguantar aquest estil de vida, però des de que m'han donat el diagnòstic ja no puc. Perquè és més conscient, no? És més conscient de que no tens per què aguantar aquest estil de vida. Això és com, perdona que t'hagi tallat, però això és com una persona que té necessitat econòmica per poder viure i algú li diu, mira, posa't un bitllet de 100 euros en aquesta cloaca. Si els agafa són teus. Una persona que té necessitat econòmica agafa, posa i no li fa mal la dignitat ni li fa mal res perquè té necessitat. Però una persona que no té necessitat es trobés en la mateixa situació, el que contestaria és m'estàs faltant al respecte, això és una falta de dignitat, no? Clar, si tu no saps el que et passa, doncs aguantes per necessitat. Però en el moment que saps el que et passa, dius, jo ja no tinc per què aguantar més, perquè sé que si aguanto això em faré mal. Per tant, la consciència fa que el teu nivell de tolerància sigui més baix. Totalment. A part que s'ajunta que realment és el que tu deies, totes aquestes adaptacions que hem hagut d'anar fent per sobreviure tenen un preu. O sigui que ara no només tens la consciència, sinó que tens el cos en moment de deixa'm un moment, deixa'm respirar que em recupero, perquè clar, tots aquests anys... Saps quin és el preu, tens consciència del que significa i també tens consciència i experiència del que passa en el teu cos si no ho fas. Llavors, ara ja sí que està a les teves mans, perquè ara ja sé què soc, com soc i com hauria de ser el món en el que hauria de viure i ja sé quines són les conseqüències que he viscut quan no ho respecto. Per tant, ara ja la pilota està a la meva taulada i com que jo no gestiono bé els buits d'informació, doncs clar, jo he de saber gestionar la pilota que tinc a la meva taulada i d'aquí, doncs, d'alguna manera, aquest empoderament a l'hora de dir, ok, ara ja no, i em sembla fantàstic. Que jo crec que aquí es porta la doble, l'empoderament, però també el control, moltes vegades, perquè si ja tinc què necessito fer per no estar malament, a tope, i començo a controlar moltíssim. Jo crec que al final és com una corba de que just quan tens el diagnòstic estàs en el punt màxim de control, no? Perquè de cop saps quines són aquelles petites coses del dia a dia que més et sobrecarreguen i ho limites tot, o sigui, d'arrel. Però clar, evidentment, com menys fas, menys pots fer, o sigui, més et vas autolimitant per por del no vull estar malament una altra vegada, doncs això fora, i llavors quan ja ho has tret tot, crec que és com torna la pujada de anem a tornar a incorporar coses que, bueno, va, aviam què passa, no? Com anem a ampliar la tolerància mica en mica, coneixent ara sí, amb consciència, què necessito. Però sempre hi ha la por de quedar-te baix. Perquè de nou falta la tercera capa. És a dir, jo puc conèixer la biologia, només això no serveix, puc conèixer la neurologia
i la cosa millora, però si jo no afegeixo la tercera capa, seguiré sent presa de la búsqueda de control. I, per tant, el mateix diagnòstic pot ser algo limitant per mi, pot ser un nocebo, pot ser un factor de perpetuació, o si tinc aquesta visió espiritual en què entenc que la meva ànima encarna amb aquestes particularitats, amb aquests dons, i dins dels nostres dons també les nostres limitacions. Existeix el neurotípic, tu em deies, aquell que encaixa bé dins de les regles del joc. El context, un altre cop. O sigui, és divergent, diferent respecte a què? Segons el que hem decidit, que és la norma. És una decisió. Efectivament. Llavors, quan jo entenc que la divergència neurològica és una sèrie de dons, una sèrie de limitacions, però que tothom té dons i limitacions, i que llavors sovint té a veure amb una forma de sentir, amb una forma de processar la informació molt més a través de l'ànima, de sensors com la pell o com el cor o com la panxa, que no les estructures purament cognitives. Quan entenc això, tot canvia. I, de fet, la paraula autista o neurodivergència és que perd importància, perquè tu estàs entenent com la teva ànima funciona amb unes particularitats molt més enllà de la paraula. De nou, l'etiqueta, com abans dèiem per al terme fibromiàlgia, també aquí per la neurodivergència o per l'autisme, sovint la paraula queda per sota de la magnitud holística de la persona. I llavors és quan el control desapareix. Si em quedo purament a la part neurològica i em vinculo al terme, és natural que aparegui la búsqueda de control i també que la vida es vagi fent petit i que inclús aparegui com una certa dependència del terme, no? Perquè jo orquestro la meva vida a partir del terme, que en un moment donat m'ha donat un salvavides, un flotador, però que em relaciono amb la vida a partir d'aquest terme. I aquest terme ha de ser aquest flotador que et faci prendre consciència, però d'aquí transcendir-lo a un enteniment molt més gran del meu ser i de la meva ànima i de la meva vida, amb el que em comprometo per prendre decisions i construir entorns més alineats amb el meu ser, però això acaba transcendint la paraula. Ni tan sols és important la paraula. Al final, el que és important és el teu ser i les teves decisions i la teva vida. No sé si estàs d'acord amb això. Sí, totalment. O sigui, al final, jo crec moltes etiquetes en molts camps penso que són més necessàries inicialment per entendre't a tu, però moltes vegades també ho veig com perquè m'entenguin. O sigui, moltes vegades tota aquesta transcendència de qui soc costa molt de poder-la explicar a persones que poder no tenen la mateixa experiència. Exacte, sintetitzar-ho. I de vegades és com, va bé per poder sintetitzar tota una experiència que és com diferent, no?, de la persona amb qui estàs parlant. Com li expliques? Tinc aquesta necessitat, perquè darrere hi ha tot això. Doncs tu, neurodivergència i més fàcil. Endavant, no? Llavors, al final penso que, com moltes coses, és una eina més d'entendre'ns. Però a partir d'aquí, si ens quedem només en l'etiqueta, és quan ens perdem tota la resta. Exacte. T'he sentit parlar dels dons, amb tota aquesta línia que hem anat parlant de la importància com de poder-nos rendir en comptes de controlar tot. I creus que el poder viure respecte al teu do o connectant una mica amb el do pot tenir aquesta relació amb millorar, doncs, que pugui haver-hi processos de dolor persistent, fatiga persistent? 100%. Quan dius la paraula rendició, a moltes persones se li disparen totes les alarmes. Vivim en una societat profundament influïda per la cultura nord-americana, en la que no deixis de lluitar, saps? Una mentalitat molt bèl·lica, la lluita, la perseverança, la insistència. I quan dius la paraula rendició és com, saps? Crec que seria molt bo explorar la paraula rendició en tota la seva profunditat, però anem a utilitzar una altra paraula que pugui arribar més fàcil a les persones i que després cadascú faci el seu recorregut, i és la paraula entrega. I això sí que és molt més fàcil ressonar, no? Controlar o entrego, ho deixo anar, no? Llavors, aquesta entrega requereix de la necessitat de no mirar-me a mi com un organisme individual i el més important, sinó la necessitat de formar part d'alguna més gran. I també aquesta espiritualitat, d'aquesta energia divina amb la que sincrònicament funcionem i fins a un punt bastant gran estem inclús orquestrats per aquesta energia divina, on hi ha aquestes sincronies, on hi ha aquesta informació sutil que la persona amb neurodivergència, un dels seus dons és la percepció d'aquesta informació sutil.
Per això no gestiona bé els buits d'informació, perquè té el do de captar fins l'últim gra d'energia sutil. Per tant, per què és necessari mirar-se a través dels dons i tenir una mirada diferent per poder entendre els dons? Perquè no és només mirar els meus dons, és un pas previ. Jo no sóc el que amb la Revolució Francesa i la Il·lustració francesa se'ns va dir de todo depende de ti i de tus actos. No és així. No és així. Les coses més importants que ens passen a la vida i que ens determinen la nostra vida no les escollim en negatiu i en positiu. Morts, malalties, accidents, pèrdues. En positiu, descobriments, troballes, enamoraments. No els escollim. De nosaltres depèn si obrim o no el cor. I això determina molt. Bueno, podríem parlar, com es diu en castellà, largo y tendido del libre albedrío. Però on vull anar a parar és, quan entenc que una part depèn de mi, però que una part molt gran no depèn de mi, llavors em sento convidat a dir, ok, què sí depèn de mi? I això em convida a no mirar el que em falta, perquè si tot depèn de mi, busco el que em falta per tenir-ho tot controlat. Però quan tot no depèn de mi, la pregunta és què sí depèn de mi? I llavors busco els meus dons, pues sento a través de la pell, sento la persona que tinc a davant, rebo informació sutil que no sé com explicar, agafo un instrument de música i sincrònicament surt màgia d'allà no sé com, etc. Però per això és fonamental entendre que no tot depèn de mi. I quan entenc que no tot depèn de mi, deixo de mirar-me en termes de què em falta i començo a mirar-me en termes de què vibra naturalment en mi, tot i que sigui molt diferent de lo habitual. I això porta la nostra vida a una altra dimensió. Però és necessari aquesta mirada espiritual prèviament que transcendeixi la mirada de tot depèn de mi, que sovint la cultura nord-americana i també des de la Revolució Francesa i la Il·lustració francesa se'ns va adoctrinar per això. M'encaixa molt tot el que dius amb el nom de... No t'ho he explicat, però el nom d'aquests vídeos o d'aquesta sèrie es diu Manual d'autocura radical. No perquè faci res radical, al contrari, sinó perquè posa el focus en coses que normalment no el posem i amb el que ara just has dit la frase com de que connectar amb coses encara que, o amb voler fer coses encara que siguin molt diferents del que s'espera, no? Potser és com d'aquí ve lo de radical, de que potser ens esperem que per millorar hem de fer X dieta, quan realment el que jo necessitava per millorar era una cosa totalment diferent que no té res a veure amb el que se'ns ha explicat, que és salut. D'aquí lo radical. Totalment. I el connectar amb qui siguis i amb els teus dons pot ser molt radical en una narrativa com la que dius, que és tot depèn de tu, esforça't, fes. I com més facis, més aconseguiràs. Totalment. De fet, jo diria que la neurodivergència és una forma de processar la informació a través de la pell on l'ànima es representa a la perfecció. És a dir, la neurodivergència realment són ànimes a flor de pell. Bueno, hi ha un espectre molt ampli, no? Però Sí. ja ens entenem. Amb els seus matisos i particularitats que són infinits, tants com persones existeixen a la Terra. Però són ànimes a flor de pell. Som ànimes a flor de pell. Sí, crec que és una metàfora molt representativa i que si connectem més amb aquesta metàfora i no tant amb per exemple, la paraula sensibilitat, que s'ha acabat convertint molt en algo quasi negatiu, no? És que ets massa sensible, Sí, el pas, ets no? molt sensible. Persona altamente sensible, no? Ja, Les connotacions negatives que hi ha al voltant de determinats termes que provenen d'un enfoc probabilístic. Simplement diria que les persones amb neurodivergència són persones amb ànimes a flor de pell. Totes les persones som ànimes a flor de pell, amb la diferència de que uns més i els altres menys. Però si penséssim molt més a través de la pell, segurament el món que viuríem seria una miqueta millor. molt sentit amb la pell, això. Doncs moltes gràcies, Núria, un plaer. M'ha Gràcies a agradat tu. molt i espero que pugui ajudar moltes persones. Espero jo també. Gràcies.